Seguiré provant, seguiré provant. A veure, dona, fem una cosa, fem una mica de neteja, sí? Perquè això està fent una trafa. Què farem? Tria una cosa d'aquestes. Per exemple, molt bé, a veure, quin contenidor posaríem? Segur? A veure, esteu segurs que va aquí? Sí? Qui digui que sí, que seria l'I més enllà de l'univers. Molt bé, doncs va, tireu. Fem una cosa, si se'l menja i li agafa. Bona? Tenia raó, ets molt bona. Vinga, pensa. Però el meu ara ho ha fet molt bé. Mira, l'altre reciclador, com en dius? Noa. Espera, Noa, tria una cosa d'aquestes, a veure? Molt bé, a veure, cap on anirà? Pensa bé. Em sembla que no. Mira, primer pensa una cosa, què és això? Què és? És com un? Plat. Però de què està fet, Vale, i el plàstic que no el tirarem. Però primer tira? Tira? Un aplaudiment per dir-ho. Tu, maca. Com et dius? Arret, xoco, arret. A veure, arret, què et diries? Molt bé. I això o no tirarem? Segur? Segur? Doncs va, bravo. Yeah!